Divendres, anem a començar el ple ordinari del mes de juliol. Bé, en primer lloc, avui anem a afegir al minut de silenci també per part del Partit Popular una proposta que ens ha fet i que jo crec que tots pues, la farem nostra extensiva a tots els concejals, que és un minut de silenci també en memòria de Miguel Ángel Blanco. Que no pot ser també d'altra forma, com sempre, en memòria de totes aquelles dones que han sigut víctimes de violència de gènere, exactament duent ja 25 en este any, al igual que 25 morts per Covid en la població de Silla. Moltes gràcies. Bé, ara sí, passem al preordinari. En primer lloc, n'hi ha alguna cosa respecte a l'acte anterior? Algun comentari? La donem aprovada per unanimitat, s'entén. Després, el segon punt de l'ordre del dia, el següent, és el control de l'actuació dels òrgans de govern, resolució Segre de la número 1698 a la 1938 i també així com la Junta de Govern, les Juntes de Govern de la 23 a la 27. Senyor Valentín Mateos. No tenim cap pregunta. Moltes gràcies. Senyora Sánchez. Les preguntes les farem als tècnics corresponents. Moltíssimes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Per la nostra part, igualment, les preguntes les farem en els diferents departaments al llarg del mes. I únicament, simplement, agrair-li que hagi acceptat que fem aquest minut de silenci en commemoració del 25 aniversari de la mort i assassinat de Miguel Ángel Blanco. Moltes gràcies. Gràcies a vostè i a tot el poble de Silla, que s'haurà fet ressò segurament del minut este de silenci. Ho es farà. Bé, doncs ara sí, assumptes i tractar i debatre el punt d'ordre del dia ordinari. El primer és donar compte del registre d'entrada número 1277 del 15 de juliol de 2022 del grup municipal Esquerra Unida del País Valencià per la substitució de la vocal del Consell Local de la Dona. En este cas, Valentín Mateos Mañas, portavoz del Grupo Municipal de Esquerra Unida del Ayuntamiento de Silla, al amparo dispuesto en el Reglamento de Organización, Funcionamiento y Régimen Jurídico de las Entidades Locales, propone la siguiente vocal para el Consejo Local de la Dona de Silla en sustitución de Nerea Jimeno Niza por Lidia Silla Alba. ¿Alguna cosa? ¿Alguna duda? ¿Es dar cuenta? ¿Vale? Pasamos al siguiente punto del orden del día. ¿Todos de acuerdo? Sí. Me comenta la secretaria que el punto 3.2, 3.3, 3.4, aunque vayan separados, es por tecnicismos, pero que al final son realmente temas que tratan de lo mismo, en el mismo fondo, y si os parece bien, los vamos a tratar, debatir y preguntar todos a la vez. No obstante, si queréis votarlo por separado también, aunque al final ya sabéis que de lo que están hablando estas mociones es de aquellos sobrantes que le estamos diciendo a la consellería que nos deje gastar de cada colegio, de cada actuación de edificant, y también por otra parte le estamos diciendo que todo aquello que se ha excedido del precio de la construcción, que nos lo devuelva en la medida que le sea posible. ¿Tienen alguna pregunta ustedes al respecto? ¿Quieren hacer alguna intervención? Señor Mateos. Sí, nosotros en la comisión preguntamos, estando de acuerdo en la propuesta que se trae aquí,
al objeto de hacer una previsión de lo que pueda ser las liquidaciones o modificaciones por incremento de precios, sí que queríamos saber, por parte, en este caso, del equipo de gobierno, qué reuniones previas se están manteniendo al objeto de que, evidentemente, lo que estemos aprobando aquí, pues de alguna manera esté consensuado con la Consellería de Educación, o si eso no es posible y la Consellería, en este caso, de Educación no está por la labor de asumir un poco los incrementos que se prevén que se van a producir por las obras. Lo tomo como pregunta, señor Mateo, si quiere le contesto. Es que ya lo he contestado aquí alguna vez y además no pasa nada. Se está hablando directamente con el director general y es la intención de esa dirección general el que al final, cuando tengan, porque esto no es una cosa de la población de Silla, sino de todas las obras que se han realizado, los excedentes, ya sabéis que vienen derivados pues de la crisis que tenemos económica a nivel mundial por tema de la guerra, logística, etcétera. Por lo tanto, en todos los colegios han habido excedentes y ya incluso se ha habilitado una pestaña en la plataforma para que vayamos introduciendo esa cantidad. La intención de la Consellería es devolverlo, pero no le puedo decir más. Sí que se está hablando con ellos, ¿vale? Señor Ventura. Raquel, no querías intervenir, me has dicho, ¿no? Da igual. Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Bé, pues en primer lloc comentar que efectivament bueno, és una proposta que duen al plenari que en principi estaríem d'acord, donat que bueno, per part del Partit Popular precisament en aquests últims plenos estàvem reclamant precisament això. Ja vinguem dient-ho des de que se va fer el primer modificat de l'obra del Patí, el lote número 1, on vàrem veure que efectivament l'Ajuntament estava assumint uns costos o uns sobrecostos per variació dels preus i que, bueno, i que estàvem d'acord en que inicialment l'Ajuntament anticipara aquest import en quant que era necessari que l'obra se fera, però que evidentment és una qüestió a reclamar a la Conselleria. Per el que hem vist de l'informe de l'arquitecte, l'increment previst del cost de l'obra, tot i tenint en compte que hi ha algunes coses que simplement són estimacions, donat que són obres que encara estan executant-se, bueno, pues l'obra dels tres col·latges de Lluís Vives, Sant Roc i El Patí apuja un total de 281.181 euros, el que seria el sobrecost d'aquestes tres obres. Algunes, com ja dic, sí estan clares els modificats, perquè ja n'hi han modificats tant en el lote número 1 del col·latge El Patí com en el lote número 2 també del col·latge El Patí, però que n'hi ha altres que són estimacions que ha fet l'arquitecte. Per el que hem vist en l'informe, d'aquests 281.000 euros, el que anem a fer és a sol·licitar-li a la Conselleria que ens permeta que sobre el crèdit pressupostari que sí que n'hi ha per l'import que se va assignar a cada una d'aquestes obres, n'hi ha un total de 56.500 euros redondejant que sí que n'hi hauria pressupost, perquè l'import pel que se va adjudicar les obres era inferior a lo que era el pressupost assignat. I per tant, ahí n'hi hauria un remanent de 56.500 euros que el que estaríem demanant ara a la Conselleria és que ens permeta i ens autoritza a que puguem utilitzar aquest crèdit pressupostari per a poder finançar part d'aquests sobrecostos. I per una altra part, segons l'informe de l'arquitecte, estaríem sol·licitant a la Conselleria bueno, pues que la diferència, que serien els 224.772 euros, que estaríem reclamant-li a la Conselleria, que, bueno, que se finançara aquesta diferència, donat que efectivament per a aquests 224.000 euros no n'hi hauria pressupost en les assignacions que se va fer en el seu moment en la delegació de competències. Clar, això, com comentava, és el que veníem exigint per part del Partit Popular i ens pareix bé, tot i que, com no pot ser d'una altra manera, com diu el propi arquitecte, són xifres provisionals, donat que n'hi ha obres que encara estan executant-se, i m'imagino que quan s'acaben l'obra pues ja parlarem de la quantia final.
I simplement la duda mos sorgeix en que entenem que n'hi han determinades obres que s'estan fent en les obres d'escolatges que no s'han inclòs en aquesta petició. El Partit Popular anem a votar a favor de la proposta perquè creguem que és el que correspon, però sí que també volem avançar que una volta puguem parlar en l'arquitecte i volem aclarir si les obres addicionals que s'hagin pogut fer serien realment competència de conselleria o efectivament serien obres que correspon a competència de l'Ajuntament. Perquè si foren obres que foren competència de conselleria, el criteri del Partit Popular és que aquestes obres també hauríem de reclamar-les que ho pagara la conselleria. No obstant, com aquesta informació a dia d'avui no la tenim en aquests moments, doncs esperarem a poder disposar d'aquesta informació per a fer la petició corresponent. Gràcies. Sí, em pareix molt bé i efectivament, ja li he dit, no és sols de Silla, sinó són totes les obres dels 543 pobles que hi ha a la Comunitat Valenciana, és que tenen aquesta possibilitat de poder demanar ja no sols el sobrant, sinó també l'excés. Dir-li que efectivament que hi ha un tipus d'obres que són sobrevingudes, que és el que vostè referís, en algun col·legi que no estan fiques així dins, i va ser complicat, però bueno, esperaré jo també l'informe del tècnic perquè tot diners que entren a l'Ajuntament és bo per a tots, però ja li puc dir, per exemple, mire, el col·legi del Patí, després de tot l'esforç que s'ha fet, ja no sols per el sobrecost de les obres, sinó perquè una vegada allí dius, este xoc, després de tot el que s'està fent, val la pena deixar-lo, anem a fer un esforç, anem a comprar un xoc infantil i anem a ficar-lo. És el que vostè referís, no? Per exemple, intentarem que el paguen, però si no el paguen també li dic que els diners estan ben pagats, perquè també els xiquets es mereixen tindre els xocs infantils com correspon. Que en el seu dia no demanen el xoc infantil i ara pots tenir l'oportunitat i els diners per a pagar-lo, doncs el paguem. L'entén perfectament, per suposat que es demanarà, però bé, ja veurem el que ens donen. Alguna intervenció? Vots a favor? Sí, té que votar per separat. Anem a votar per separat, si voleu. Vots a favor de la primera moció, 3.2. 3.3, vots a favor. I 3.4, vots a favor. Moltíssimes gràcies. Valentín, no s'alça la mà del 3.4. Vale, perfecte. Vale, per unanimitat és 3 punts. Serem a la compatibilitat de personal funcionari de la casa. Bé, si n'hi ha una senyora funcionària de la casa que està dient-nos que vol tindre la compatibilitat per a poder treballar 3 hores setmanals com a professora associada en el Departament de Filologia Catalana de la Universitat de València i es té que demanar pel plenari i això és el que eduquem avui així en aquest punt de l'ordre del dia. Alguna pregunta? Passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Has vist el Valentín, no? Després duguem així una moció en què es van a demanar uns mèrits a la policia local de Silla, tant en distintiu blau com en distintiu blanc. Bé, si voleu, vaig a explicar les dues mocions, vaig a explicar-les per separat, tampoc passa res perquè al final. La primera moció de distintiu blau que ens demana el cap de la policia i que passa per este plenari perquè sigui aprovat, el cap de la policia local de Silla emés informe el dia 5 de maig del 2022 i formula la proposta de reconeixement de mèrits de 8 membres del cos de la policia local que han tingut una participació i implicació activa en l'aplicació Pla Estratègic Operatiu contra el Menudeo de Drogues de Silla en els seus diferents nivells, des de la concepció, disseny, planificació, coordinació, execució i implementació de mesures per a les següents persones. Entonces, ell demana el cap de la policia local demana a este plenari que donem el vistiplau per a traslladar-ho a la conselleria competent, a la Direcció General de Seguretat, que li se dona el distintiu blau als policies Pedro Ortega García, intendent en cap, Manuel Expósito López, inspector, Jesús Jiménez Navalón, oficial de policia, María del Mar López Peña, oficial de policia, Luis Pérez Gila, oficial de policia, Raúl Bautista Gabaldón, oficial de policia, Francisco Serrano Sáez, agent de la policia local, i Òscar Duran Atanet, agent de la policia local. Volen fer vostès alguna pregunta al respecte?
Passem a votacions. Vots a favor? Sí? Senyor Ventura? Sí, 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 intervinga vostè. Bueno, simplement, en este cas, comentar, bueno, és un informe que ha fet el cap de la policia i on considera i justifica que una sèrie de persones que han participat en el pla estratègic operatiu contra el menudeo de drogues que mereixen este reconeixement, i en aquest sentit, pues, per part del Partit Popular anem a recolzar-lo també. Únicament que efectivament això després serà conselleria la que tindrà que estudiar l'expedient i veure si efectivament reconeixen estos mèrits. Però en aquest cas, per part del Partit Popular, recolzarem la proposta. No sé si anem a debatre després el de l'altre distintiu. Sí, sí, anem a aprovar este i després entrarem en l'altre punt de l'ordre del dia. Bueno. Però només clar, perquè este és de 25 anys, no té res que veure en l'anterior. Vale? Vale. És un altre distintiu encara que sigui del mateix de la policia. Vale. Vale, pues ara sí, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. I així com diem abans, també és una sol·licitud del cap de la policia en el que ens sol·licita que pues, tots aquells membres de la policia, del cos de la policia local de Silla, els efectius que han fet 25 anys, pues, que se'ls condecore en la medalla, crec que es diu la Creu Blanca, no? A veure. Mèrit. Vale, distintiu blanc, correcte. I estos són Maria del Mar López Peña, que és un oficial, Marcos Ibar Grimalt, que és un oficial, Juan Antonio Moreno Munera, agente de policia local, Roberto Jimeno Espósito, agente de policia local, i Octavio Vadillo Pardo, agente de la policia local. Això és el mateix que estàvem comentant abans. Nosaltres el que fem és elevar la proposta a la direcció general perquè ells, esta sí que no n'hi ha ningú dubte perquè és algo que és real i que existís, que són de 25 anys, l'altre sí que tenen que valorar si és o no susceptible de poder condecorar. Vale, alguna intervenció? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Moció Fundació de l'Horta Sud. Bé, esta moció la presentem nosaltres, però jo crec que l'anem a fer nostra i entenc que aixina perquè en el que és la Mancomunitat de l'Horta Sud on estem representats tots els grups polítics que estem ací, se passa i s'aprova per unanimitat, és donar compte de la moció presentada per la Fundació Horta Sud, la Mancomunitat Horta Sud, l'Institut Empresarial de l'Horta Sud, el Foro, l'Institut d'Estudis Comarcals de l'Horta Sud i Guais Escola Valenciana, coordinadora pel Valencià de l'Horta Sud, i el que es demanen i exposen és una sèrie de punts que no vaig a llegir perquè ja vostès ja tenen la proposta, i el que sol·liciten és l'aprovació d'una moció en el ple municipal, que és això que estem duent ara, que contempla aquestes raons i que està ja directament a totes les conselleries del govern valencià a fi de sol·licitar que deixen d'utilitzar la demarcació territorial inexistent de l'Horta Oest. La senyora Raquel Sánchez, de Compromís, ens ha presentat ara una esmena que me consta que estan presentant a tots els ajuntaments, el grup de Compromís, en la que, a més, afegís el que està dient és que, tal com s'ha dictaminat i aprovat altres corporacions municipals a l'hora de comunicar i acordat a la Fundació Horta Sud, ponent de la moció, sol·licita que s'afegís que a la sol·licitud com a petició complementària als acords del següent redactat. Que per regular i l'empara legal necessària, el Govern de la Generalitat Valenciana, mitjançant la Conselleria competent, presente una llei de comarcalització a les Corts Valencianes per a l'aprovació, tal com mandata l'Estatut d'Autonomia de l'any 1982, a l'article 65.1. Estem completament d'acord, és més sucre, més dolç i més força per a que desaparega la nomenclatura o el que és el nom d'Horta Oest i que sí que de veres es quede l'Horta Sud. És una moció que presenta, és una esmena, n'hi ha que votar-la, l'urgència. Vots? Voten l'urgència? Particularment el grup socialista està d'acord en que s'incluïsca, per tant, ara sí que passem, si voleu, al torn de preguntes i d'intervencions. Alguna pregunta al respecte? Alguna intervenció? Vale, pues entonces, entenc que estan tots d'acord en que s'incloga aquest punt també dins de la moció, pues ara votem la moció. Vots a favor de la moció? Per unanimitat, moltíssimes gràcies a tots i a totes.
I ara anem al dictamen, esto es la moció que presenta el Partit Popular en motiu del 25 aniversari del secret de, i assassinat de Miguel Ángel Blanco Peretta. Senyor Ventura, per favor. Sí, moltes gràcies. Pues efectivament, el Partit Popular hem presentat una moció amb motiu del 25 aniversari del secret i assassinat de Miguel Ángel Blanco Peretta. Este año 2022 se cumplen 25 años del secuestro y asesinato de Miguel Ángel Blanco. El 14 de julio de 1997, les Corts Valencianes aprobaven una declaració institucional de consternación, indignación y condena por este asesinato y mostraba su unidad y repulsa ante el terrorismo de ETA. Una declaración en favor de la libertad, del derecho a la vida y del fin a la violencia. También prácticamente por parte de todos los ayuntamientos, de todos los municipios, secundaron una declaración en términos similares. Este espíritu es el de la Fundación Miguel Ángel Blanco, que le recuerda y tramita su memoria con una clara finalidad. Reivindicar la vida de un joven político constitucionalista secuestrado y asesinado por la banda terrorista ETA en julio de 1997. Un hombre joven, músico, hijo, hermano, amigo, compañero, víctima de la barbarie por defender la democracia y la libertad. Queremos contar su historia a los más jóvenes porque muchos la desconocen. Queremos reafirmar y extender los principios de convivencia en los que creía Miguel Ángel, porque son los que nos unen a la mayoría de los españoles. Y queremos mantenernos firmes y comprometidos, social y políticamente, contra el olvido y la impunidad e invitar a los ciudadanos a revivir y a reivindicar el espíritu de Ermua. Sin embargo, la Comisión Constitucional del Congreso ha aprobado recientemente el proyecto de ley de memoria democrática con el respaldo de Bildu, olvidando y rompiendo este espíritu de unidad. La Asociación de Víctimas del Terrorismo viene solicitando la puesta en marcha de acciones dirigidas a promover la verdad, la memoria, la dignidad y la justicia de las víctimas del terrorismo, para favorecer la perpetuación de una memoria colectiva basada en el verdadero relato, sin blanqueamientos ni tergiversaciones. Rendir homenaje a todas las víctimas del terrorismo, a sus familias, compañeros y amigos, y a un inmenso colectivo anónimo de ciudadanos y servidores públicos, como policías, guardias civiles, jueces, fiscales, políticos, periodistas, es un deber para construir la memoria de las víctimas y la de los ciudadanos que se enfrentaron al terror valientemente a un coste muy alto. Debemos comprometernos con el significado de este sacrificio, por solidaridad, por prevenir tentaciones totalitarias o comportamientos de odio. Debemos apartar el desistimiento y la resignación y rebelarnos ante la injusticia que supone blanquear, relativizar o justificar el terrorismo y la violencia como metodología de acción política. Por todo ello, el Grupo Popular hemos propuesto que el Ayuntamiento de Silla, primero, se sume a la campaña La Unidad a Ti de Vida, promovida por la Fundación Miguel Ángel Blanco en el 25 aniversario de su secuestro y asesinato, en honor a su memoria y a la de todas las víctimas del terrorismo de ETA. Segundo, manifestar la necesidad de que por parte de las instituciones se conmemoren los acontecimientos de julio de 1997, hace 25 años, que tuvieron lugar en toda España y que fueron protagonizados por millones de españoles. Tercero, manifestar la necesidad de recordar y homenajear a todas las víctimas del terrorismo, referencia ética y política de nuestro sistema constitucional, que simbolizan la defensa de la libertad y del Estado de Derecho. Cuarto, exige que todas las víctimas del terrorismo, memoria, verdad, dignidad y justicia. Quinto, muestra su rechazo al pacto alcanzado por el Gobierno con la formación política Bildu, herederos de la banda terrorista ETA,
para aprobar la nueva ley de memoria democrática por contribuir a la desmemoria, ir contra los acuerdos de la transición y alentar el relato de quienes atentaron contra nuestra convivencia. Y sexto, aprobar con el nombre de Miguel Ángel Blanco una plaza o calle de Silla. Esta sería la moció en el seu preàmbul i en la seva part dispositiva. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyor Ventura, com ja li he comentat abans, li he fet arribar, ens pareix molt correcta esta moció, però n'hi ha un punt que nosaltres no anem a entrar, no? No anem a entrar en una política que realment no creguem que correspon a este plenari, per lo menos així no ho entenem nosaltres, el punt 5, quan està parlant de Bildu i dels pactes que fa el govern o no fa el govern, són coses que nosaltres som un partit totalment democràtic, constitucionalista, i calcula que si fa pactes podrà i si no, pues, no es faria. Entonces, si vostè separa aquest punt de l'ordre del dia i votem per separat, li votarem a favor els altres 5 punts sense ningun problema. Sí, nosotros también en sentido... Sí que nos gustaría saber si se va a poder o se va a permitir votar puntos de manera separada, dado que entendemos que existe una contradicción entre parte de la exposición de motivos y algunos de los acuerdos que se plantean. Nosotros, evidentemente, estamos de acuerdo en que nuestro municipio lleve el nombre, cualquier calle o plaza de Miguel Ángel Blanco, pero creemos que hay otras cosas que se acuerdan, se adoptan esta propuesta, que evidentemente la vemos contradictoria. Entonces, queremos saber si se nos va a permitir votarla de manera separada. Señora Sánchez. En la mateixa línia, també estem en contra del punt 5 i aquesta raó podria ser clau per a votar a favor o en contra, i si se poden votar per separat estaria molt bé. Senyor Ventura. Sí, en principi, per part del Partit Popular, volguerem que la moció s'aprovara en tots els seus punts, perquè així ho considerem convenient i necessari, i és per lo que ho hem presentat d'esta manera. Perquè se trobem en una situació, jo entenc, que els partits que estan en el govern i que tenen, en aquest cas, o que teniu representació municipal, pues és complicat en un moment donat votar un punt d'estos. Però sí que considerem que seria important que s'aprovara, perquè efectivament és el que estan reclamant les associacions de víctimes del terrorisme. O sigui, hem passat anys que afortunadament ara ja han passat, però han sigut anys molt complicats. Fa 25 anys seguiren dies molt complicats, on efectivament la gent va eixir al carrer, ja farta de la pressió que estaven subjectes moltíssima gent de la població, perquè al final, encara que la gent poguera pensar que només que afectava a determinats col·lectius professionals o a determinades persones o a determinats polítics o partits polítics, al final afectava a tot el món. No? Val recordar alguns atemptats que van ser generals en Hipercor, els atemptats que mateix si patirem en una campanya de Nadal en el Corte Inglés de València, o sea, que afectava finalment a tota la població. Jo crec que allò va ser un punt de canvi on aquell dolor que va patir la gent, perquè realment va ser un patiment que no sols va ser la família i els amics de Miguel Ángel Blanco, sinó que jo crec que tota la gent en aquell moment ho va patir, i per això la gent va eixir massivament als carrers i a les places dels nostres municipis. Per tant, evidentment, això és un tema de política nacional, però també de política municipal. De política municipal perquè al final també eren molts els concejals que estaven seguint objecte de seguiments, i per tant considerem que seria necessari.
I per això creguem que aquest punt s'hauria d'aprovar, perquè al fi i a la cap, pues, avui aquells que en aquells moments aplaudien a la banda terrorista són els que avui estan en Bildu i estan apoyant aquesta llei. No obstant això, evidentment nosaltres volguem que s'aprovara en el conjunt dels seus punts, però si vostès sí estan disposats a aprovar part dels punts de la moció, per tal d'arribar a un acord, acceptarien que se votara per separat. Moltes gràcies, senyor Ventura. Entonces, si pareix bé a vostè, per deixar les bases ja sentades, votarem per separat els 6 punts i cadascú que faci el que crea convenient en cada punt. D'acord? Es pareix bé a tots. Senyor Mateos, vol fer alguna intervenció? Sí, en primer lugar, agradecer al portavoz del Partido Popular el aceptar que la propuesta de la moción que se trae aquí se pueda votar por separado. Y nosotros vamos a explicar claramente cuál es nuestra posición. Nosotros, evidentemente, igual que Silla tiene un nombre, una calle a favor de Tomás y Valiente, ¿no?, que fue también otro político asesinado por ETA, creo que sin menoscabar, ¿no?, a los más de 850 muertos que la banda terrorista ETA ha producido en España, creo que hacer un reconocimiento al final, la movilización que representó el asesinato de Miguel Ángel Blanco, pues creo que también es o forma parte, ¿no?, de ese posicionamiento claro contra cualquier acto de violencia y terrorismo. Nosotros lo que no compartimos de esta moción es que se aproveche la moción con respecto al aniversario, en este caso, y el asesinato de Miguel Ángel Blanco para utilizarlo y hacer política contra la ley de memoria democrática. Pero porque también nos parece injusto hacer esa interpretación, ¿no?, sobre la ley de memoria democrática, porque es también plantarnos, ¿no?, ante cualquier tipo de terrorismo que representó en este caso el franquismo. Por eso la nueva ley de memoria democrática plantea claramente la ilegalización del franquismo, como lo que es también elaborar una mapa con la localización de las personas desaparecidas, y eso es verdad, memoria, justicia y también reparación, como lo es también crear un banco de ADN que permita, ¿no?, pues la identificación de todas las víctimas del franquismo. Y aquí estamos haciendo un posicionamiento político con respecto a un proyecto de ley que ya ha sido aprobado en el Congreso, porque finalmente se introduce una disposición adicional, ¿no?, en una negociación que es cierto que la plantea Bildu y Más País, si no recuerdo mal, en la cual también plantean el crear una comisión para el análisis y el estudio también de aquellas víctimas que sufrieron terrorismo también hasta el año 1983. Y se queda ahí, ¿vale? No tiene ninguna equiparación con las víctimas del franquismo, y yo creo que tenemos que hacer y buscar la justicia en este caso, y no creo que haya ningún problema por esa disposición adicional. Sinceramente lo digo como realmente lo siento, en el sentido de que también hay que reconocer que el Gobierno de España, en esos primeros años de la transición, esos años, ¿no?, de ese pacto que supuso la transición imperfecta, pero también creo que la mejor transición que pudo haber en su momento, porque hay que recordar en qué momento se estaba produciendo, pues hacía que las cloacas del Estado funcionase como todavía hoy, a fecha de hoy, sigue funcionando. Por tanto, nosotros lo único que no vamos a estar de acuerdo es con la crítica que se le hace a la ley de memoria democrática en esta moción, y por eso pedíamos que se pudiese votar de manera separada. Votamos a favor de que Silla tenga un nombre de una calle, de una plaza, a favor de Miguel Ángel Blanco, y nos sentiremos también orgullosos porque ese nombre representa unos valores en nuestro municipio. Y creo que es de justicia, ¿no? Y creo que es algo que es una asignatura que estaba pendiente, que hoy aquí trae el Partido Popular, y nosotros, evidentemente, la vamos a votar a favor. Muchas gracias, señor Mateo. Señora Sánchez. Sí, agraïm que el Partit Popular ens accepte poder votar
la moció per separat, perquè estem d'acord amb tota la moció, amb excepció del punt 5, perquè entenem que desvirtua l'esperit de consens d'ERMOA, perquè va unir a moltes persones, institucions, allà en 1997, unides per la pau, la no violència, que amb les mans blanques alçades, persones de tots els signes polítics, varen demanar que cessaren els assassinats i el terrorisme d'ETA. Pensem que aquest punt, que ara podrem votar en contra, desvirtua aquest homenatge a Miguel Ángel Blanco, perquè dona una visió molt reduïda i alhora sectària de la seva memòria democràtica, de la memòria democràtica del Partit Popular i de les víctimes del terrorisme en tota la nostra història. Perquè qui són les víctimes de terrorisme per al Partit Popular? Els pobles indígenes que Hernán Cortés va exterminar? Són víctimes del terrorisme les persones que es troben encara a les cunetes? Són víctimes del terrorisme les persones que han eixit i continuaran eixint de les fosses com les de Paterna? Són més víctimes aquestes persones que estan a les fosses de Paterna que Miguel Ángel Blanco? No, són totes víctimes i precisament totes van morir d'un tret, un dispar en el cap. Per tant, nosaltres anem a sumar-se a aquesta moció del Partit Popular. Votarem a favor tots els punts, excepte el 5. Estem d'acord en posar un nom a un carrer i a una plaça, Miguel Ángel Blanco. Però també us vull dir una cosa. Esperem que el proper abril, quan es complisca el 40 aniversari de la mort, de l'assassinat de Guillem Agulló, en mans de feixistes, feixistes en els que vostès, amb persones amb semblant ideologia, estan governant en diferents autonomies, també vostès i els partits que també porten un nom, que també porten un nom, però en rememoren aquelles ideologies feixistes, que vostès també se sumen a la moció i a la declaració institucional que Compromís portarà a este plenari en memòria de Guillem Agulló en el 40 aniversari del seu assassinat. Serà el proper 11 d'abril i esperem també el seu suport en la mateixa línia que nosaltres anem a fer un homenatge a Miguel Ángel Blanco. Perquè sap què? Este és l'esperit d'ERMOA, recuperar la memòria històrica, la memòria democràtica de totes les víctimes del terrorisme de la nostra història, no només d'una part de les víctimes del terrorisme. Tenim molt que reparar i molt per ensenyar a la joventut amb una visió històrica i objectiva de tot el que ha passat i feta per professionals i feta per historiadors, documentada i contrastada. I en aquesta línia, en l'esperit d'ERMOA i de recuperar per a la memòria històrica i democràtica totes les víctimes del terrorisme de la nostra història, sempre ens trobaran. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, molt en la línia dels meus companys que han precedit, no? Jo, si haguera, si em permet un consell, senyor Ventura, jo segueixo vostè. Jo sé que a vostè li passa una moció del Partit Popular a nivell nacional, autonòmic, de que portar-li de més, però jo ho haguera enfocat d'altra manera. Jo haguera parlat tranquil·lament amb els portadors i haguera dit, mireu, presentem la moció, fiquem el nom de Miguel Ángel Blanco en un carrer, donem dignitat i memòria i no debatim la resta. Per què li dic això? Pues mira, ha sigut intel·ligent el poder fer-ho punt per punt, perquè si no s'haguera provocat un creuament d'acusacions, de retraure situacions del passat, de un poquet d'agrar un debat, de fer-lo més agre de lo que de realment ha de ser, perquè al final qui està mirant en casa el que vol són consensos polítics, per intentar aplegar el que m'ha plegat ara, ¿vale? Però, vale, vostè mos està dient, digue-li al govern que no parle en Bildu. Jo li, en la hemeroteca està per aquestes coses, és a dir, uno no se pot oblidar de lo que feia fa 9 anys, ¿vale? Li porto un retall. Maroto, alcalde de Vitoria, defende sus pactos con Bildu i desea que cumple l'exemple. Quan Maroto era alcalde de Vitoria, en el 2013. És a dir, per què tenia que pactar això amb en Bildu? Pues segurament perquè li interessaria, perquè voldria la pau, perquè voldria avançar alguna cosa més. I ara de repente Maroto està en el del barco que volen que rebutgem a Bildu i demés. Jo ho ha d'explicar la meva companya Raquel Sánchez. Estan pactats vostès en Vox, en autonomies i ajuntaments. Un partit que nega la violència de gènere. Un partit que
rebutja la ideologia LGTBI, un partit que retorna al passat. Jo no sé si m'ocorria si vull partidar amb vostè, dir-li, digue-li al Partit Popular que tenen que en Vox allà on estiga. No sé quins consensos és així. Per tant, agraïm que se voti el punt per separat, però volem donar constància de que no ho fem perquè Bildu es recorde a lo pitjor d'ETA, no. També s'ha recordat el Partit Popular i ha pactat en ells. Simplement és perquè si volem avançar, si volem progressar, si volem buscar la via de la pau i del consens, aquestes coses les hem d'eliminar de l'agenda política. Així és com s'avança, així és com creguem que la gent vol que avancem, que progressem, mirant endavant i no mirant darrere. No traguem els fantasmes del passat perquè tots tenim l'armari ple de fantasmes, de coses que segurament hem fet mal, de coses que hem fet bé. Tots hem tingut víctimes en els nostres partits polítics, el PSOE també ha tingut víctimes. N'hi ha dos carrers que honren la memòria en Silla, Manuel Brossa Pont i Tomàs i Valiente, ara tenim un tercer, i la sort que tindrem és que segurament mai més hem de ficar el nom d'una víctima d'ETA, del terrorisme d'ETA, a un carrer dels nostres pobles. Això és la gran victòria i això és lo que, això és la qüestió que tenim que aplaudir. I des d'ahir sempre ens trobaran en aquesta situació. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, en primer lloc, agrair a tots els portaveus que han manifestat que van a votar a favor de la gran majoria dels punts, excepte d'un, que és el que considerem més complicat. Jo ja diria que entenia per una part que quan és un punt en el que s'està d'alguna manera criticant a un acord que ha arribat el govern amb Bildu, pues, bueno, pues jo entenc que vostès, que són els representants municipals d'aquests partits, alguns que estan en el govern directament o altres estan recolzant a l'equip de govern, pues, jo entenc que aquesta posició o aquest punt li es pot complicar. Però bueno, nosaltres sí ho presentem perquè creguem en aquest punt. I creguem en aquest punt perquè és una demanda, no del Partit Popular, sinó que és una demanda de les víctimes del terrorisme. De les víctimes del terrorisme. Li dic a la senyora portaveu de Compromís, de totes les víctimes del terrorisme, de l'associació de víctimes del terrorisme. No unes víctimes sí, no unes víctimes no. De totes les víctimes del terrorisme. El Partit Popular sempre estarà a favor de qualsevol recolzament que vagi per la recuperació de la dignitat de les persones i la recuperació de la dignitat de totes aquelles persones que hagin sofrit o patit qualsevol tipus d'atemptat, física o psicològicament, qualsevol. Sempre estarem d'acord. Però això és una reivindicació de la Fundació Miguel Ángel Blanco, és una reivindicació de l'Associació de Víctimes del Terrorisme, perquè no s'entén que s'arribi a acords. No estem parlant d'un pressupost, estem parlant d'una cosa molt, estem parlant d'una cosa molt concreta on no s'arreplega no s'arreplega ningú tipus de reconeixement per a aquestes víctimes, perdó. I on se pacta en un partit que evidentment deriven d'on deriven, que a més a dia d'avui encara no han condemnat determinats atemptats, que a més no han reclamat als mateixos terroristes que donen informació per aclarir els més de 300 casos que n'hi ha, 379 exactament, assassinats per resoldre encara per la justícia, quan s'hi aportaran aquesta informació se poguen resoldre. I per tant, entenem que aquest punt és necessari. I per això el Partit Popular el mantenim en la moció per a que es puga votar. Votar a favor d'aquelles persones que en aquell moment alentaven el terrorisme, considerem que no és el més convenient. Miren, jo si m'ho permetissin, vull que acabar
en les paraules que va dir el rei en l'acte de commemoració del 25 aniversari de l'assassinat de Miguel Ángel Blanco. Sigamos perseverando para que lo vivido no caiga en el olvido, para que la unidad nos convoque en torno a nuestra historia reciente, para que el espíritu de Erma nos recuerde cada día el valor de la paz, de la vida, de la verdad y de la democracia. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Ventura. ¿Algún tretor de intervención? Señor Sánchez. Sí, sols afegiré que per descomptat que a compromís també volem la dignitat, la reparació, la justícia, el record i la memòria de totes les persones que han patit la repressió, les d'ací i les de tots els llocs, les d'ahir i les d'avui. Em sembla molt bé les paraules del Partit Popular quan fan un homenatge a totes les víctimes, igual que la Fundació pretén, ens sumem a aquest homenatge, igual que han fet també el Parlament Gallec, on la declaració institucional va ser totalment consensuada i PP, PSOE i el Bloc Nacionalista Gallec també varen votar i varen estar units, i això és el camí i això és la línia. Jo penso que n'hi ha moltes víctimes del terrorisme arreu del món i jo crec que és precís parlar de les víctimes del terrorisme i fer també un pensament amb totes les víctimes del terror i de la barbària, com són els xiquets i les xiquetes refugiats d'Ucrània, que van a les nostres escoles públiques i estan acollits també per el nostre estat. I vull fer un homenatge, aprofitant d'esta moció també, i haurem de fer també un minut de silenci un altre dia, per les víctimes del terrorisme, que són les dones afganes, que per voler ir al carrer a treballar, a estudiar, com fem tots els dies, doncs són represaliades. I també a tots els africans que es moren enmig la mar, que se'ls engull l'oceà perquè volen vindre ací a trobar una millor vida. Estos també són víctimes del terrorisme, víctimes de la ignomínia i de l'oblit de la comunitat internacional. Com també ho són tots els xiquets i xiquetes que s'estiu vindran i que seran acollits amb solidaritat i que venen del poble saharaui, un poble oblidat i exiliat allà al desert, oblidats per tota la comunitat internacional. Això per a compromís també és víctima del terrorisme. La solidaritat està clar que és desinteressada, és ajudar a canvi de res, és tindre una mirada oberta per canviar el món i les injustícies, i nosaltres avui ens sumem a aquesta petició i a aquest homenatge per a recordar a les víctimes de terrorisme com Miguel Ángel Blanco i també com Guillem Agulló, i no acceptarem en cap moment que es faci un ús interessat i partidista barrejant i generant conflictes com pretenia este punt 5, perquè entenem des de compromís que la llei de memòria democràtica no es toca. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, jo, senyor Ventura, discrepe, és a dir, no és el mateix pactar el que s'ha pactat ara, que és una llei democràtica de memòria històrica, que un pressupost en el 2013, quan té a fer un any que havia acabat de marxar les armes. No, mire, quan no se parla d'un, no se parla de res. No per unes coses i altres, no, crec jo, vale? Entonces, si aquell home parlava, el senyor Maroto este, parlava en Bildu, tindria els seus motius i les seves raons. I a lo millor va ser el primer que fica l'exemple per a poder avançar en aquestes coses. Segurament ara ja se n'ha fet darrere, evidentment. També li haig de dir una altra cosa. Abans que una llei de memòria històrica, n'hi hagués una llei de víctimes del terrorisme. Per tant, l'assignatura del terrorisme no ha sigut relegada en cap moment. Hi ha una llei que és molt més anterior que la de memòria històrica. Per tant, hem anat cobrint el passat, el més recent, l'anterior, encara el tenim cobrint i segurament es queda un llarg camí. I després, no se pot parlar i generalitzar, que per això no volem debatre aquest punt número 5, en nom de totes les víctimes del terrorisme. Mira, Consuelo Ordóñez, germana de Gregorio Ordóñez, regidor del Partit Popular, assassinat vilment en Sant Sebastià, un dia després del patró de Sant Sebastià, un tir en el cap, quan estava l'home en un bar amb els seus companys. Consuelo Ordóñez és la presidenta de COVITE, Comitè de Víctimes del Terrorisme, i textualment diu: Feijóo ha sido decepcionante. Patrimonializar las víctimas del terrorismo es indecente. Jo crec que aquesta dona no té res de sospitós de certes carres, veritat.
perteneix a una, és la presidenta de les dues grans associacions que n'hi ha de víctimes del terrorisme, COVITE i la UET, que és l'altra gran que n'hi ha. Què està provocant aquest punt 5, senyor Ventura? Així ho té. Una dona dels seus, diguem que Feijó és decepcionante. Per això aquestes coses n'hi ha que cuidar-les, n'hi ha que tindre-les amb molta cura, no podem avançar conforme vulguem i n'hi ha que tindre sempre els passos de plom. I ha sigut una base important que vostè vulgui debatre punt per punt, ¿vale? Però no generalitzem, no fiquem, així no som tots o bons o roïns, n'hi ha molts perfils per mig i l'avantatge és que fa 10 anys que te no mata. I que avui segurament ficarem l'últim nom a un carrer, a menys que vinga una altra moció en aquest aspecte, a una víctima de terrorisme d'ETA, que significa molt, significa que el poble es va rebel·lar contra això, significa que els conceptes canviaren, significa el fin, el principi del fi d'ETA. I això és el que hem de reivindicar en aquest nom, en aquest carrer i en aquesta memòria. I no enfrontar partits polítics, ideologies polítics i persones entre si, perquè així no avancem a cap lloc. Aquesta és la nostra postura i aquesta serà sempre on ens trobaran, en el consens, en el diàleg i en el progrés. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Ventura, per acabar. Sí, doncs molt bé. Bueno, doncs jo, una vegada més, agrair el vot favorable a part dels punts de la moció, però a pesar de lo dit, lamente que no recolzen el punt número 5, encara que puc entendre la seva situació com a representants del partit del govern, o que recolzen al govern actual de la nació d'Espanya. Miren, sí que n'hi ha bons i sí que n'hi ha mals en aquesta història. O sea, els bons eren els democràtics i són els democràtics. Els bons són els constitucionalistes. Els roïns són els que mataven i els que recolzaven els que mataven. Sí n'hi ha bons i sí n'hi ha roïns. I per tant, considerem que determinats aspectes, determinades lleis, no es deuen de pactar mai en aquest tipus de partits. En els representants, els que se diu políticament, els fills dels terroristes. I les associacions de víctimes del terrorisme, en major o en menor grau, estan d'acord en això. Estan d'acord en això, bàsicament. Per què? Pues perquè consideren que no es pot recolzar determinats aspectes de lleis en entitats que encara no han condemnat el terrorisme. Que no han afavorit que s'aclarisquen 373 casos, el 44% dels casos dels assassinats d'ETA. I per tant, és normal que aquestes associacions majoritàriament estiguen plantejant aquestes postures. Entitats que a dia d'avui encara volen fer homenatges a aquestes persones quan ixen de la càrcel. Que tot i reconeguent el seu dret, que si han complit amb la condena, pues evidentment tenen el dret que tenen, que la llei els permetix, però que avui se li fan homenatge en el que això suposa per a les víctimes del terrorisme. Per tant, si n'hi ha bons i si n'hi ha roïns en aquest aspecte, i per això el Partit Popular considera que aquest punt se hauria de votar a favor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Bueno, però ja s'ha acabat el debat. Anem a votar els punts, com havíem quedat antes, ja havíem acordat, per separat d'esta moció. Bé, punt 1, vots a favor. Unanimitat. Punt 2, vots a favor. Unanimitat. Punt 3, vots a favor. Unanimitat. Punt 4, vots a favor. Unanimitat. Punt 5, vots a favor. Vots en contra. Punt 6, vots a favor. Unanimitat. Moltes gràcies. Tanquem aquest punt ja de l'ordre del dia. Anem ara... Què és això? Fora d'ordre del dia ens presenta el senyor Valentín Mateos, portaveu del grup Esquerra Unida. Lo hemos hablado ya.
Bien, pues no, como usted sabe, pues todas las mociones que vienen fuera del día y realmente no tienen nada que ver con algo urgente como nosotros creemos conveniente, pues ya lo hemos dicho en infinitas ocasiones que no la vamos a introducir, ¿no? Porque entonces esto sería un circo. Todo el mundo viene aquí, nos presenta mociones en el último momento y yo creo que esto no es lo correcto. Nos gustaría estudiarla. Aquí se está hablando de algo muy importante, que es la creación de unas oficinas de la población de Silla. Eso tiene una serie de historias legales, además de económicas, y pues nos gustaría, como no puede ser de otra forma, y usted entenderá, analizarla, y da igual si no entra este pleno y entra en el pleno del mes de septiembre. Por lo tanto, nosotros ya le adelantamos que no vamos a votar la urgencia de la introducción de esta moción en el pleno. Pues nosotros sí que queríamos un poco explicar por qué la presentamos. Perfecto. Y luego ya la votación de la urgencia, pues bueno. Nosotros entendemos que esta moción, la urgencia está justificada desde el punto de vista que se presentó el día de la comisión, daba tiempo para que este pleno se pudiese tratar y no es una moción sin más donde se hace una declaración de intenciones, sino evidentemente tiene unas repercusiones, pero no solamente la tiene sobre el ayuntamiento, sino que la tiene sobre los ciudadanos, los vecinos y las vecinas de Silla. Es decir, aquí estamos hablando que la moción en la cual el municipio de Silla se podrá posicionar respecto a poder participar, en este caso, de la creación de las oficinas de la Red Xaloc, donde a los vecinos y a las vecinas se les podrá informar sobre todas las ayudas que se pueden estar gestionando en cuanto a la rehabilitación de edificios, la colocación o renovación de carpintería de aluminio, si el ayuntamiento está exigiendo un informe de evaluación del edificio en el cual le estamos pidiendo ya desde hace más de un año la creación de una ordenanza que lo regule y lo impulse. Todo eso vamos a esperar 2 meses más para ver si este ayuntamiento o no está de acuerdo con esta propuesta, cuando tenemos ya muchos ayuntamientos que están participando. Por tanto, para nosotros estos 2 meses sí que tiene efectos importantes, donde habrán vecinos y vecinas de Silla que posiblemente no podrán optar a una serie de ayudas como la colocación de un ascensor en su propio edificio, porque evidentemente se ha perdido un tiempo que nosotros consideramos que es importante, como lo es también el propio informe de evaluación del edificio que este ayuntamiento continuamente le exige. Por tanto, nosotros lo presentamos en la moción, la presentamos en la comisión y, dado que no se nos aceptó en la comisión porque se nos dijo que el ayuntamiento de Silla ya no trabaja los martes por la tarde, pues evidentemente nosotros entendemos que se podía haber hecho un esfuerzo, como este ayuntamiento lo ha hecho con otras propuestas que ha traído el Gobierno fuera del orden del día, y en todo momento tanto el Gobierno como la oposición hemos votado a favor porque entendíamos que no había ningún problema. Es más, estamos en un pleno que posiblemente en 10 minutos acabe, es decir, nos sobra tiempo más que suficiente para poder haber debatido y trabajado sobre este punto. Sí, señor Mateo, poco más que añadir. Sería una irresponsabilidad por parte de todos los que estamos aquí aprobar algo que realmente no sabemos ni lo que nos va a costar ni qué recursos tenemos que emplear. Y como usted bien dice, en otras poblaciones está. A mí me hace mucha gracia cuando dicen ustedes en plural otras poblaciones. Cada población tiene una particularidad y tiene unas necesidades. Ya analizaremos qué poblaciones las tienen, los pondremos en contacto con ellos y que nos explique cómo lo han hecho. Pero vuelvo a repetir, no puede esperar a septiembre, que no pasa nada, ¿vale? Bueno, voto a favor de la urgencia de esta moción presentada del Partit Popular per a que es debatís que avui así. Sí. No puede hablar de la moción. La moción no, sobre la urgencia. Ah, vale. No. Pero es que sobre la urgencia yo ho desconec, es decir, la moción no está en caradins. El señor que la porta es el que nos explica el motivo, pero no se va a debatir absolutamente res, porque no ni a res damunt de la taula. Simplemente era perdonar Pero mantén lo que voy a decirle o no, es que directamente no existís. Jo li he donat al senyor Valentín Mateo, li he donat la paraula per a que me l'expliqui, però que realment no existís res damunt de la taula, o sigui, això és estèril. Ja en setembre, quan vinga, ja tots opinem, debatim i votem la moció. Per tant, vots per a presentar la moció per la via d'urgència, a favor? Vots en contra? Moltes gràcies.
Bé, es queda la moció per al mes de setembre en el punt de l'ordre del dia ordinari. Plecs i preguntes dels senyors regidors. Senyor Valentí Mateos. Sí, nosotros queríamos preguntar por el estado de la moción que este ayuntamiento aprobó a propuesta Esquerra Unida, que era la creación de un nuevo centro de salud, porque han pasado ya más de 2 años y, bueno, pequeña la información, se nos da con cuentagotas. Y nos extraña todavía que no tengamos claro cuál es la ubicación del nuevo centro de salud y, de alguna manera, el cronograma que se está pactando en este caso con la Consellería. Cuando la Consellería, en este caso de Sanidad, ya ha anunciado, gracias a los fondos Next Generation, la construcción, si no que recuerdo mal, aproximadamente de 15 nuevos centros de salud. Entonces, claro, a nosotros nos preocupa, ¿no?, pues que nosotros nos estemos quedando fuera de esa propuesta. Muchas gracias. Usted propone, yo trabajo. ¿Eh? Yo quiero ir a la luna, venga, yo traeré el cohete. Pues por supuesto que se está haciendo, ahí están las negociaciones, porque el espacio que les hemos ofrecido, pues todavía a lo mejor tenemos que ver si cabe o no cabe, pero está, estamos, de palabra le puedo decir que sí que está concedido, ¿vale?, el plan. Pero sí que no tenemos, yo hasta que no tenga por escrito todo lo que a mí me han comentado de palabra, ha habido negociaciones, ha habido reuniones en la dirección general, pero lo que no le puedo decir ya a ustedes, sí, ya lo tenemos y va a tener esto. Por lo tanto, hasta que no esté todo por escrito, yo no voy a comunicar absolutamente nada, porque me parecería por mi parte una imprudencia. ¿Cuál es el espacio que está ofreciendo el ayuntamiento? Un espacio que está por la zona del Alteró. Pero todavía no le puedo decir, porque estamos negociando si es ese o no es ese. Se lo he dicho en todas las, se lo digo en todos los plenos y se lo vuelvo a repetir. No lo voy a desvelar porque creo que tampoco es correcto. Cuando esté todo, cuando nos den el visto bueno, pues entonces lo haremos público. Bueno, nosotros entendemos que fue una moción presentada en este caso por el Grupo de Esquerra Unida, apoyada de manera por unanimidad por todos los partidos políticos, y creo que si hay una propuesta por parte del ayuntamiento, en este caso la consellería, creo que lo normal sería que los grupos políticos tuviésemos esta documentación. No hay documentación, le he dicho que no hay documentación. Bueno, usted ha dicho que se ha ofrecido. Hay diferentes correos, hay cruce de correos, hay conversaciones. Usted sabe cómo funciona esto, señor Mateos. La documentación no hace falta que sea por registro de entrada presentada a la consellería, sino sobre la documentación sobre la cual se está trabajando. Bueno, señor Mateos, no es un debate. Usted sabe cómo funciona esto perfectamente, incluso mejor que yo. ¿De acuerdo? Cuando lo tenga todo claro, tengan por seguro que les comunicaré a ustedes y a toda la población dónde va el nuevo centro de salud, porque lo que sí que he dicho aquí, y lo adelanto y hay que comentarlo, es que quiero un nuevo centro de salud y que quede y que se quede el que estaba también, para tener la población 2 centros de salud. Y si puede ser uno en cada uno en la zona norte y el otro en la zona sur. Señor Sánchez. Sí, he vist en les actes de la Junta de Govern, crec que és en la darrera Junta de Govern que van celebrar el divendres passat, que ja tenen redactat amb concreció el projecte de les 3 pistes de bàsquet exteriors davant del pavelló. M'agradaria disposar d'aquest projecte detallat, si és tan amable me'l pot fer arribar, i també preguntar-li si ja li l'ha remès al club de bàsquet per a que siguin coneixedors en detall dels acabats i dels... del disseny definitiu, del cost i dels materials que s'emplearan per a poder fer aquest retorn també a l'associació que va demanar en base a un projecte. I després volia preguntar-li si hi ha prevista alguna actuació per a les pistes del frontó, i després si aquella rodona que està a prop de la residència Sàvia està prevista il·luminar-la, perquè he vist també en un decret bueno, un contracte de 2 llums de Galibo, i no sé si són per a eixa rotonda o no, si vostè m'ho pot esclarir. És que no li he fet les preguntes abans perquè entenia que no procedia, però li les faig ara. I sí, és que es pregunta, home, és que... I la resta ja les parlaré en els tècnics, com he dit en el primer punt. Sí que aprofitar la intervenció per a desitjar-los unes bones festes, un bon estiu, que descansen i que gaudisquen de la família i dels amics i de les amigues. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Lo dels galibos que vostè ha vist en les resolucions són galibos per al túnel de... Jo, la veritat, són galibos per al túnel, són galibos de ferro, per a veure si una vega no molts els arrenquen cada vega que es fiquen, però bueno...
esperem, és una mesura més de seguretat que anem a ficar. Són dos peces molt més grans, més visuals, pintades en color taronja, fosforito, i esperem que no les arrenquen el primer dia. Això és el que vostè ha vist dels galibos. No obstant, també n'hi ha dos decrets més que també ha vist, que són de llums. Un d'ells és de canvi de focos de la pista de patinatge, i l'altre d'un contracte que n'hi ha de 43.000 i 49.000 euros, que ja està, en breu s'adjudicarà per a ficar dos postes més de llum en la pista de patinatge. Entonces, això són dos postes de llum. La cosa són els galibos, que és per al túnel, i altres són dos postes de llum per a la pista de patinatge. Perdón, per a la pista de ciclisme. La pista d'atletisme. ¿Vale? La pista d'atletisme. Respecte al frontó que vostè comenta, li tinc que dir que jo crec que estem d'enhorabona, perquè del pla bianual, que encara no del pla bianual, pues, n'hi ha una partida d'uns 40.000 euros que són per a pintar els quatre frontons i el rocódromo, que vostè sap que hi ha un rocódromo també al mig entre el frontó 1 i el frontó 2, i entonces és una pintura especial perquè en dos d'ells pues, s'esbara molt la gent perquè cap molta, no n'hi ha sol en tot el dia, que són els que donen a la piscina. Entonces això es farà en el pla bianual, calcula que es farà per a març, abril de l'any que ve, segurament pues, ja podrem fer-ho. La pista de bàsquet, com bé he comentat així més d'una ocasió, varen ser eixes que varen dir com volien la pista, les dimensions i què materials volien en la pista, i en base a això s'han fet els plecs de condicions i Wicker que acabava el pla per a que es presentaran les empreses. De memòria li dic, per tant, una vegada tinguem ja l'adjudicació de les pistes, ja parlarem amb ells i li direm tal dia que vulguin vostès comencem, perquè la veritat és que el bo és que com és una pista que realment està en l'exterior, pues, durant el temps que jo he pactat amb ells, hem parlat que durant el temps de l'obra pues, anirem a algun col·legi o a algun altre espai per a poder jugar els xiquets. ¿Vale? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, en primer lloc, i al respecte també de la pregunta que li ha fet el portaveu d'Esquerra Unida respecte al tema del centre de salut, mire, jo crec que se'ns hauria de tractar als regidors dels diferents partits de l'oposició d'una manera més correcta. Som regidors de l'Ajuntament de Silla i, per tant, tenim dret a la informació. Si s'està tractant amb la Conselleria de Sanitat o la Direcció Territorial o a la Direcció General respecte a la instal·lació d'un nou centre de salut, que a més es va aprovar per unanimitat per el ple, jo no dic que mos diga el lloc on vostè està negociant on se tinga que posar el centre de salut, però sí que mereixem disposar de tota la informació de la que vostès disposen. I per tant, això és un prec que li fem que per a que en els propers dies se'ns facilite aquesta informació. Vostè ens va dir ja fa mesos que s'estava fent un estudi anàlisi funcional de la situació. I si estudi, si vostès estan negociant ja d'un lloc, deu d'estar. I si no està, no s'entén res del que vostè està dient. Per tant, el Partit Popular li sol·licitem avui, així públicament, que ens facilite aquest estudi funcional que s'hagi fet per part de la Conselleria i de tota la informació que se disposa. Per una altra part, respecte al tema de les festes, que vàrem parlar en l'últim plenari, també en aquest punt de plecs i preguntes, el Partit Popular ens hem reunit en totes les penyes taurines del nostre poble i, evidentment, el que ens varen transmetre diferís totalment del que vostès ens digueren, perquè estaven contents i satisfets de les festes. Pues no és així. Ells, evidentment, no tenen una altra cosa que quedar-se en el que vostès li proposen, però realment no és el que voldrien. El que ells voldrien és recuperar la setmana taurina tradicional que sempre s'ha fet així en Silla i que per part del Partit Popular recolzem directament. Però volíem aclarir aquesta situació. Per una altra part, i aprofitant que està Telehorta està fent una funció, no d'ara, sinó de sempre, una funció molt important, de transmetre pues, tots els actes o molts dels actes que s'organitzen per part de l'Ajuntament i de moltes associacions del nostre municipi. Precisament ara en festes encara fan un esforç addicional per a poder gravar i transmetre posteriorment per Telehorta totes aquestes emissions.
com ja hem dit en moltes ocasions, és per a molta gent el poder veure aquests actes a través de Teleorta és l'única possibilitat que tenen de poder disfrutar d'aquests actes. Per tant, els volíem demanar un recolzament superior a Teleorta i que en el conveni que tinguin que signar augmenten la quantitat per a que Teleorta pugui disposar dels mitjos, materials i humans necessaris per a poder fer la seva activitat amb normalitat. Per una altra part, li volia preguntar, respecte als contenedors, demanar-li, hem rebut una reivindicació per part de veïns i de comerços del mercat de Silla, queixant-se de la col·locació dels contenedors que estan darrere del mercat i que estan precisament col·locats tota una tirera de contenedors darrere del mercat, entre el que és l'edifici del mercat i els bancs que n'hi ha allà en la plaça. Evidentment, això suposa que la gent ja no pot passar per allà darrere dels bancs, però és que, a més, i més ara en estiu, la mala olor és impressionant. I l'altre dia passarem per allí i bueno, pues és algo més que evident i notori. Per tant, li demandem, o el sol·licitem, millor dit, que canvien la col·locació d'aixòs contenidors per a que no perjudique als comerços del propi mercat i del voltant, i també a les persones que allí viuen. Per una altra part, volíem preguntar-li per què n'hi ha alguns contenedors marrons que s'estan llevant d'on estaven i concretament, per exemple, en el carrer Vicent Blasco Ibáñez no n'hi ha contenedors marrons i també en el carrer d'Esforç, contenedors marrons que n'hi havia, pues ara ja no estan. Varios veïns ens han preguntat i els hem dit que ho preguntaríem en el ple. Per una altra part, ja ho vam dir en comissió informativa, i volíem dir-ho així també, continuen les queixes en el tema de les panderoles, i hi va haver una actuació, vam demanar una actuació en la comissió informativa del carrer València, i reconeguem i agraïm que se va fer una actuació al dia següent, però a pesar d'això continuen havent reclamacions per part dels veïns que els volem fer saber, i també en aquest cas de rates al voltant del carrer Jaume I el Conqueridor. Respecte a l'edifici Carmen Valero, també li volíem preguntar que per què el que és la part exterior del Carmen Valero està sense il·luminació i quan se pensa arreglar tota la peça que es va caure de la part frontal de l'edifici Carmen Valero. I finalment, i si m'ho permetís, únicament, donat que estem en l'últim ple abans del mes d'agost, abans de les festes, pues aprofitar, i aprofitant que està així Teleorta també, aprofitar per a donar a tots els veïns i veïnes de Silla i, per supost, a tots els companys de la corporació, el que vostès tinguin unes bones festes i un bon descans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Respecte al Carmen Valero de la il·luminació, passaré part perquè la il·luminació que hi ha allí és la mateixa que ficarem nosaltres des del primer dia. No entenc jo per què n'hi ha menys que antes. Antes sí que no n'hi havia, quan entri jo d'alcalde, que era un solar ple de rates i ple de brossa. Ara, per lo menos, pues, n'hi ha un multifuncional, la gent gaudís d'ell, i la il·luminació passaré part per si n'hi ha alguna farola que estigui fundida o alguna cosa, però ja li dic que el que han fet ha sigut ficar-li més il·luminació. La queixa que li fan a vostè no l'entenc. Respecte a les panderoles, senyora Pilar, s'ha fet algun tractament en Silla? S'està fent tot el que correspon? Gràcies, senyor alcalde. Pues en la comisión que tuvimos el martes pasado nos dijo el portavoz del Partido Popular, el señor Ventura, que habían unas cucarachas en la calle, en un tramo de la calle Valencia. Y desde mi concejalía, sobre todo, queremos efectividad cuanto antes y al día siguiente. Desde luego, habíamos llamado de buena mañana a la empresa vino, con lo cual se extinguió. Que surjan, este año es un año un poco atípico por los calores que está haciendo y más no se puede hacer, pero en el momento que tenemos algo, inmediatamente llamamos a la empresa para que lo hagan. A veces entra dentro del presupuesto y otras veces tenemos que hacer un presupuesto extraordinario. Y lo hacemos,
porque lo que queremos es, bueno, es simplemente ya por salud y por bienestar, además de los inconvenientes lógicos que pueden suceder a través de picaduras, de insectos, de mosquitos tigres y todas estas cosas. Que conste que a mí no me ha llegado ninguna queja a mi departamento. Muchas gracias, señora Pilar. No es un debate. No señora Pilar, muchas gracias. Queja. Señor Felipe, respecto a los contenedores que comentaba del carrer de Esforç y... Sí. Vale, te comenté, Nacho. Anem a veure. Contenedor marró, saben que, que el contenedor marró es un contenedor que se deposita el origami, ¿no? Entonces, es un contenedor que ya porta 9 mesos en ell, 9 mesos, és un poquet problemàtic perquè la gent, pues, encara no està la normativa esta de tirar l'orgànic, pues, no estan complint realment, estan tirant tota una. No? Entonces, si realment si compliren bé el que és l'orgànic, en el carrer d'Esforç n'hi ha reubicat a 20 metres, igual que en el carrer de Miramar, està el carrer d'Esforç Miramar 20 metres, ja n'hi ha 2 contenedors marrons, 3, 4. Ja sí que és veritat que en el que és el cantó de Forç Horts hi havia un marró, se lleva un marró, per què? Pues resulta que com el marró se arreplega de cada 2 dies, el problema que tenim en el marró en ixe cantó, que ixe cantó arreplega tot el carrer dels Horts, més el Forç, el carrer València i tot, el marró se desbordava tots els dies, se desbordava per fora. Entonces l'única solució era no aportar un altre contenedor, perquè ja eren molt d'avoltar 3 contenedors en el mateix cantó net este, sinó la millor solució era la gent que molt veïni diu, bueno, jo el que necessito és arreplegar la basura tots els dies ni aixecar amb tot, no tindre la basura per fora, no? Entonces, el canviar el marró per un altre gris en aquesta zona era pues, perquè tots els dies el gris fa la funció de que s'arreplega la basura, ¿vale? Tots els dies va canviar i l'arreplega. I el marró el té en el cantó Miramar Forç, o sea, a 20 metres. El que complisca realment o que vulgui fer l'orgànic té un marró així i altre marró allà. Entonces estem fent més o menys variant això, però això és el motiu de llevar aquest marrón en el carrer d'Esforç. La plaça del mercat? Sí, vale. La plaça del mercat, pues, avui he estat parlant amb el veïnat, vale? El tema del veïnat, he estat parlant amb ells, perquè el problema era els olors, no? Els olors que tenien, perquè el motiu que era... Sí, vale. Bueno, realment aquests contenedors estaven abans, era davant de l'estació, que eren davant tot i tot, i davant de lo que era els bars, vale? Per dir, les terrasses dels bars, no? Quan se varen fer la illa, que se varen fer, no es va fer una illa de tindre, se varen muntar en la zona que menys perjudicava, que era la zona, no era del pas, sinó una zona no tan visible, estava a la part de darrere, i se varen aportar pues, 3 contenedors de cada. És veritat que el que és tot el que és el mercat i tot, pues, tot la basura que realment fan ells, pues, la traient en hores, n'hi ha que treure-les en hores punta, en hores que puntuals de que no moleste, no? La cosa està en que és veritat, que feia glòs un poc i s'ha fet un canvi, s'ha canviat per a veure de quin motiu, com solucionar-ho. S'ha canviat el contenedor per a que totes les dies les arrepleguen, però en que assistís que n'hi ha, se veu que algun bar o alguna tenda o algun comerç el traven després de passar el camió. ¿Vale? El problema és que passa el camió de la basura i després trauen la bolsa. S'està mirant ara ja en els comerços a veure, per favor, que no traguen això, que traguen a hores que toca per a que pugui replegar la basura. Estem ara en aquests moments, he parat en el veïnat, si estem mirant la solució millor possible per a poder solucionar-ho. ¿Vale? Molt bona feina, senyor Felipe. Sé que costa molt i els canvis són molt, molt costosos, és de veres que n'hi ha queixes, de vostra raó, perquè m'han arribat ja inclús al despatx 3 queixes de però estem intentant solucionar-lo, si al final la solució és llevar-lo, doncs es canviarem de lloc. Però anem a intentar treballar i li agraïs que el treball que fa tots els dies, Felipe, respecte. Vostè comentava el tema de Telehorta, em vaig reunir en Telehorta, farà cosa de 5 mesos i efectivament
Efectivament, l'Horta té un material que està ja obsolet, és un material que no està acorde a la nova tecnologia i l'Horta necessita un restyling total de tot el seu material, però ja no sols del material, sinó també de les instal·lacions. Quan parlem de l'Horta no estem parlant sols de donar-li 1.000 euros o més o 2.000 euros més, no estem parlant d'una inversió prou forta. I està aquí parlant amb el president de l'Horta, vingueren ell i dues persones més a acompanyar-lo i jo, si puc, en aquest pressupost, com es vaig dir, pues, ficaré una quantitat per a poder sanejar, per a poder acondicionar el que és l'espai, que és, a més de televisió, també de ràdio, per a poder acondicionar-lo i per a poder també canviar el que és la nova tecnologia, tots els aparells que tenen de, per a treballar. Ja em vaig reunir jo amb ells. Em vaig reunir, que calcula que fa 4 mesos o 5 mesos. I en aquesta línia anava a la reunió, en aquesta línia, i em vaig comprometre en això. Val? Respecte als taurinos, pues, si no estan contents, jo entenc que no siguin contents. I no van estar contents mai, eh? No van estar contents. Jo, anem a veure, nosaltres l'esforç que estem fent en ells és que inclús l'any que ve anem a fer... En gener, com varen dir, anem a fer un fin de setmana a Taurí i que estaran, jo, nosaltres pensàvem que estaven contents. Si no estan contents, jo entenc també el motiu per el qual no estan contents. Ni van estar contents avui, ni l'any que ve, ni el pròxim, sempre i quan en si ja no se facin el bou en volat i el bou en corda que volen ells. Però això n'hi ha que dir-ho. Això n'hi ha que dir-ho. Que no estan, nosaltres el que estem fent és el que la voluntat popular va dir en l'any 2016, que volia 6 dies de bous, baquetes, la plaça... I no volia bou en corda i bou en volat. Nosaltres estem fent el que va dir la voluntat popular del poble de Silla. I no l'anem a canviar fins que no n'hi hagi una altra voluntat popular per al poble de Silla. Per tant, si no estan contents, jo ho sé molt, però nosaltres estem fent un esforç des de l'Ajuntament de Silla, ingent, per a poder dotar-lo de la partida, ja no sols d'aquest any, sinó per a que l'any que ve, ja que no han gaudit de dos anys, que tinguin també un fin de setmana en gener. Pues, xicos, si no estan contents, pues, jo ho sé molt, però estem fent tot el que se pot, eh? Estem apretant i estem traient diners d'on no n'hi ha per a que puguem gaudir de lo que és la seva afició, que també és l'afició compartida de molts veïns i veïnes d'este poble. I crec que ja li va contestar tot. Si el centre de salut li diu el mateix que al senyor Mateos. Li s'informarà tot allò que entre per registre d'entrada li s'anirà informant a vostè en temps i forma sense ningun problema. Tot allò que entre per registre d'entrada. I ara per acabar, sí que m'agradaria, quan no pot ser, bueno, si vol vostè desitjar les bones festes als veïns i veïnes de Silla, senyor Mateos, que l'han deixat. No, hombre, sin ningún tipo de problema y muchas gracias, alcalde. Agradecer y sumarme, ¿no?, a la felicitación y a que pues, todos los vecinos y las vecinas de Silla pues, puedan disfrutar de estas fiestas les festes d'agost, no? I esperen que algun dia les puguen recuperar completes. Moltes gràcies. I per acabar, jo en nom del grup socialista i per els meus companys i companyes, i jo crec que per tots els així presents, pues, desitjar-los a tots els veïns i veïnes de Silla unes bones festes, que passen també unes bones vacacions per aquells que les agafen, que isquen al carrer a disfrutar, en molta... a disfrutar, que ixen al carrer a disfrutar, va la redundància de tots aquells actes que hem preparat per a este any, que hem fet un esforç per part de la Conselleria de Festes, un esforç prou important per a que ja que duguen dos anys sense festes, que gaudisquen d'unes bones festes, i dir-los que també en la setmana de bous o els 6 dies de bous, que vaig tenir molta cura, que estan havent moltes agafades i que no val la pena deixar-se la vida en una plaça de bous. Que disfruten en Crisma i que se ho passen bé tots els veïns i veïnes de Silla. Molt bones festes i molt bon estiu a tots i a totes.